Bé, aquesta via, l'Esperó de Remacha, l'original, és de l'any 1971, que va ser oberta pel Quim Lores i l'Andreu Cos, del Centre Excursionista de Lleida. I res, supera l'Esperó que hem vist abans, amb un pas d'Orillo en el segon llarg, de Quinto Mas, potser si sa, però bueno, amb estreps, zona zero, se pot treure. Via bastant equipada, estil de la gent d'aquí de Lleida, però bueno, es pot complementar amb alguns frens variats. Doncs anem a gaudir i a disfrutar, que ara s'està fresquet. Som-hi! Què, Diana, com ho veus? Home, ho veig bé. Ho veus bé? Després d'aquesta aproximació. De no deixar d'imaginar-te, deliri, desastre. No sé llegir entre les línies dels missatges. Quan tu parles de nosaltres, que amagues, que et guardes. Perquè hi ha dies que ho tinc clar i d'altres que puc esperar-me. On puc trobar-te, no sé on mirar-te, no controla el meu desig. Que jo volia devorar-te, tastar-te, alliberar la teua boca. Salenta, entra, la teva llengua s'alimenta. Revista l'incendi que hi ha dins de mi. No és fàcil sortir d'esta selva banyada. Mossega'm els llavis, segueix el camí. No hi ha marxa enrere, fluïm. Que jo volia devorar-te, tastar-te, alliberar la teva boca. Campar l'ambient, frenar, accelerar-te. Saxar el visual i no tocar-me. Tornar a començar, que jo volia devorar-te. Què tal, Miquel Àngel? Doncs molt bé, una via clàssica del 79, em sembla que hem dit. I déu-n'hi-do, hòstia, trobem una mica sinuosa, caire clàssic, perquè clar, anava fent ziga-zagues i aquest últim llarg, déu-n'hi-do, s'hi fregava la corda. Però bueno, bé, ja ho tenim, tu. I al final, un fresquet de l'hòstia, tu. Sí, sí. A tope! Vinga! Vamos a celebrarlo! Si no fas que en una vida hi hagi temps per tot, si no fas que la partida s'allargui molt i molt, si no ho fas tu, si no ho fas tu, si no fas que les onades m'impin de tant en tant, deixant que la marinada et vagi empantant, si no ho fas tu, si no ho fas. Tu, si no ho fas tu, no ho farà ningú.
Sí. Què anem a fer avui? Anem a fer... La via del frío. La gèlida temperatura de Lleida. Sí, 35 i mig. Què dius? Una via amb una gran aproximació. Un youtuber actualitzant les seves xarxes socials. Mireu que conjuntaret que va, casc taronja, pantalons taronges. És que no es pot estar ni que vaja. Bueno, va. Regui el teu despertar i apartes les pedres que no et deixen passar.